Salias de Villarna. La muda que ja l'acès de las espiadas després decenies. Mas qui é aquest personatge? E per què és escull? L'homenum oficial qu'est corporació de la ronde salada, mais per d'aubus que soy tout simplement la muda. De la producció de la sau del cautermalisme, l'or blanc que est l'homme riquet d'espus segles. Dio de ma calut ave bona rea, que són nombrosos os que han profietat de jo. Falsificació dos registres, uns clandestins, maridatges fictius. Entam guardar boca barrada que m'han dit alegoria de la beutat e de la jovenessa. Cosei en hasti. La vergogna que em gai, e després en ça que m'estugi a la vista de totes e tots, que sui baduda, la muda, e así la meva connexió. Res non deu saber, que lo que em trobo é sim o guardião dos meus secretos.